Quan cauen els arbres gegants, s'estremeixen les roques de les muntanyes llunyanes, els lleons s'ajupen enmig d'herbes altes i fins i tot els elefants es mouen feixucs cercant seguretat. Quan cauen els arbres gegants, als boscos, les coses petites reculen en silenci, amb els sentits erosionats més enllà de la por. Quan moren les ànimes gegants, l'aire que ens envolta es fa lleuger, estrany, estèril. Respirem, breument. Els nostres ulls, breument, hi veuen amb una claredat feridora. La nostra memòria, esmolada de sobte, examina, rosega paraules amables que no vam dir, passejades promeses que mai no vam emprendre. Les ànimes grans moren i la nostra realitat que hi estava lligada s'acomiada de nosaltres. Les nostres ànimes, que es nodrien amb elles, ara s'encongeixen, arrugades. Les nostres ments, formades i informades per la seva resplendor, s'esvaeixen. Amb tot, no estem tan embogits com si ens haguessin reduït a la inefable ignorància de les coves fosques i fredes. I quan moren les grans ànimes, després d'un temps floreix la pau, lentament i sempre de forma irregular. Els espais s'omplen amb una mena de vibració elèctrica calmant. Els nostres sentits, restaurats i que mai no tornaran a ser els mateixos, en xiuxiuegen. Van existir. Podem ser i ser millors, perquè van existir.